Repasso ràpida, molt ràpid, és a dir, el pla nacional aquest actual diu que hi ha tres grans projectes. Un és el projecte govern, que recull tot el que indepartamentalment hem de fer des de la Generalitat, amb tots els seus departaments pels joves, pel jovent. Hi ha el projecte territori, que sou, diguéssim, sou vosaltres, que és tot el que es fa des del territori i des de la política municipal, doncs, de les polítiques de joventut, i té un altre tercer pilar, que és el projecte jove, que se'n deia fins ara, que és el que pilota, diguem, el Consell Nacional de la Joventut i és tot al voltant del moviment associatiu. Enguany, el propòsit d'aquesta jornada està molt vinculat al projecte Impact, impacte dels programes d'emprenedoria en l'adquisició de competències per part de les persones joves. Per això ens plantegem una pregunta a la que ens agradaria donar resposta amb la participació dels ponents d'avui i de tots vosaltres. Joves i competències per la vida, avui, què podem aportar des dels serveis locals de joventut? Avui en dia estem vivint en una societat canviant on la tecnologia, la informació i les xarxes socials modifiquen contínuament els nostres escenaris de treball. Des de l'Oficina del Pla Jove proposem realitzar l'acompanyament cap a l'emancipació a través de l'empoderament personal. Promovem que nois i noies desenvolupin habilitats i capacitats clau en l'elaboració del seu propi criteri i en la presa de decisions referents a tots els aspectes importants de la seva vida. Amb l'objectiu de promoure actuacions per afavorir l'empoderament de la gent jove, des de l'Oficina del Pla Jove posem a la vostra disposició, a la disposició dels ens locals, les activitats FemTech, que tenen per objectiu principal difondre l'emprenedoria com a actitud vital, partint del reconeixement de l'educació no formal com a instrument per a la transmissió de conceptes, valors i capacitació del jovent. Espero que la jornada sigui profitosa, que gaudiu, que la feu vostra i sobretot doncs, que marxeu amb moltes ganes de continuar treballant per les polítiques locals de joventut. Gràcies i bona jornada. I què dimonis és això que m'han dit que era allò de l'autoestima? Perquè com que vivim en una societat d'etiquetes, una societat en la que inventem paraules que se suposen que resolen la vida, després ve el discurs de l'evidència científica. I ve el discurs de dir, si t'autoestimes, la vida serà millor. Però i en què consisteix l'autoestima? Per mi, l'autoestima és un conjunt d'idees. No es pot viure sense preguntar-te quin sentit té la teva vida. Quin sentit té la teva persona? Quines són les experiències vitals que permeten tenir autoestima? Perquè permetre tenir autoestima vol dir jo mereixo exactament igual que l'altre viure el que l'altre viu. Són vivències, són sentiments que al final produeix una raonable satisfacció en el que un sent que és. I que finalment, més o menys, està relativament a gust amb la vida que porta. Vosaltres no feu tallers per fer anàlisi sentimental. ¿Vale? Feu pràctiques, experiències, les que siguin, teatre, el que sigui, que permeti a un adolescent o un jove descobrir el seu món i adquirir aquelles habilitats, capacitats, vivències, idees que li fan sentir-se bé. El que fem és ajudar-los a descobrir les dimensions afectives. Podem lluitar contra el masclisme, però si no ajudem els joves a descobrir què vol dir un desig i què vol dir que tot allò que desitjo no necessàriament està al meu abast, no necessàriament ho puc aconseguir. Podem educar en la igualtat, però si no expliquem allò de jo ligo, jo decido, si no expliquem allò de dir, per ser tu feliç, has de descobrir si l'altre se sent feliç en el que tu proposes. Pues és educar en la seva condició, adolescent i joves, per descobrir què és el fa sentir-se bé i què els fa sentir-se malament. Aquesta nova guia, que estem molt contents de presentar, molt contentes, l'hem fet a partir de l'autoestima, no cal que digui per què és important l'autoestima, perquè ja ens ho ha dit el Jaume, però, i es diu How Are You, que vol dir com estàs fent aquest joc. No? No sé si us heu fixat que he dit How Are You, és perquè l'hem fet a través de l'art. Hem volgut fer de forma transversal utilitzar l'art com una eina de coneixement.
la major part del nostre dia a dia és consum visual. Per tant, dotar-los de competències en l'entorn visual i plàstic, fer una alfabetització visual, ajudar-los en aquesta alfabetització visual. I què vol dir això? Poder ser persones crítiques amb aquest consum que tenen. Poder ajudar a desenvolupar la mirada. A més, sent conscients que a través de les xarxes ara ja no només som consumidors visuals tota l'estona. No només consumim continguts, és que generem contingut. O sigui, els joves en si mateix fan memes, fan stories, estan tota l'estona creant. I estan creant ja visualment. I jo proposo que sigui fent una seqüència, ¿vale? O sigui, realment des del principi generar-ho com una seqüència. De fet, us he portat un esquema que està extret, o sigui, està basat en el cercle de l'aprenentatge experiencial, un cercle simple que només té 4 punts, però en aquest cas li hem posat 6, i que per mi és molt important perquè diu les parts que penso que fan que sigui rica una seqüència d'aprenentatge en les arts plàstiques. La seqüència comença així, tenint una experiència. Si no sents, si no vius, no pots començar. És molt útil pels joves i pels infants en general, per tothom, tenir una excusa per començar a parlar. I una excusa molt interessant és un vídeo, una imatge, una obra. Experimentació proposa barra joc, perquè el joc és inherent a l'aprenentatge, sobretot un joc mental. I no em refereixo a enigmes o això, sinó que l'esperit juganer és el que ens porta a descobrir coses. Si no hi ha aquesta disposició juganera de jugar amb el món, no hi ha aquest aprenentatge suelto. Acabem la creació que tenim i llavors fem el compartim, que és això que us deia de, sobretot, obrir-ho a tots i entre tots valorar tot el que ha passat. No? Perquè això realment, el treball no s'acaba fins que no el mires. No s'acaba quan has acabat el teu treball tu sol. Fins que no el poses allà, no s'acaba. No és un formalisme, és real. No s'acaba el treball plàstic en el cervell fins que no el mires tots els que han passat. I llavors, sempre el que m'emporto al final. Molt important fer aquesta recollida, no? De sensacions, de percepcions, com s'han sentit, què s'han endut.